Martínez Cubell, el Yayo Flauta. Serrans ens arriben per allà, pel carrer Navellos, la plataforma en defensa de la llei de la dependència. Arriba també el moviment feminista Marea Violeta. Per així d'ara de nit, pel carrer Quart, arriba una altra columna de mitjans de comunicació en llengua pròpia. Ens estan acompanyant esa batucada de Lesbian Banda de València. Gràcies per vindre. També lluitant per la seva supervivència, el Col·legi Públic Pare Català. Bé, us vull presentar a l'actriu Maria Almudévar i a l'actor Juli Disla. La llengua és el que ens fan ser valencians i un país modern. En defensa de la llengua, Acció Cultural treu targeta roja a Fabra. El missatge de Carre Volta: prou a un govern inoperant, corrupte, marcat per la fallida econòmica i l'autoritarisme. Targeta roja a Fabra. El missatge d'Escola Valenciana: contra la supressió de línies en valencià. Cap escola es tanca. Targeta roja a Fabra. Societat Coral El Micalet. Per l'atac a la nostra música i a la manipulació de les nostres tradicions, targeta roja a Fabra. Valencians pel canvi, per acabar amb la corrupció, les retallades, la devaluació social, l'austericidi i l'empobriment a què somet el poble valencià, targeta roja a Fabra. La Unió de Llauradors i Ramaders. La Generalitat ens està ofegant amb els seus deutes. El món rural i el camp valencià no podem suportar més retallades i per això, targeta roja a Fabra. Comissions Obreres del País Valencià. Comissions Obreres denuncia la falta de polítiques d'ocupació, les retallades en serveis públics i la descohesió social. Per això trau targeta roja a Fabra. UGT País Valencià. Anem a recuperar la dignitat com a país, els drets socials i laborals i els serveis públics. Per això, targeta roja a Fabra. Intersindical Valenciana. Canviem el país per no canviar de país. Per això, targeta roja a Fabra. Plataforma en defensa de la llei i de la dependència. No tolerarem un pas enrere en defensa dels drets socials. Volem una xarxa pública d'atenció a la dependència. Per això, targeta roja a Fabra. Coordinadora Discapacitat y Dependencia. No al copago y no a los recortes. Por el respeto, la dignidad y la justicia social. Por eso, tarjeta roja a Fabra. Associació Ciutadana per la Defensa de la Salut País Valencià. La sanitat és un dret, mai un negoci.
en defensa de la sanitat pública, de targeta roja a Fabra. Associació, Ciutadania i Comunicació. El govern de Fabra ens mata de fam. Fam de llibertat d'expressió i d'una comunicació lliure i en la nostra llengua. Volem una dieta mediàtica rica. Targeta roja a Fabra. Bloc d'estudiants agermanats per sometre les universitats públiques del país al col·lapse econòmic, per fomentar la universitat privada, per estrangular l'estudiantat. Targeta roja a Fabra. Federació de Dones Progressistes. Juli, estan tocant. En retrotrau al franquisme. És responsable del gran retrocés en les llibertats i drets de les dones. Es nega l'espai de les associacions de Martínez Cubells. No renunciarem a cap dret. Per això, targeta roja a Fabra. Comitè d'Empresa de Radiotelevisió Valenciana, perquè els valencians es mereixen una radiotelevisió pública i en la seva llengua. Els treballadors de Radiotelevisió Valenciana treuen targeta roja a Fabra. Fundación Hugo Zárate. Hugo Zárate. Las ciudadanas y ciudadanos valencianos merecemos un mejor gobierno que nos respete y devuelva la dignidad y sea capaz de luchar por nuestros derechos. Por eso, tarjeta roja a Fabra. Riu Raus Vius. En defensa de la dignitat valenciana. Fabra i el seu desgovern, dimissió. Targeta roja a Fabra. Coordinadora por el derecho a decidir. Esta també me toca. Avortament lliure, gratuït i segur en la sanitat pública. Les dones decidim si parim o no. Targeta roja a Fabra. Grup per la recuperació de la memòria històrica, porque ha perdido la memoria democrática. De la otra ya tenemos bastante. Tarjeta roja a Fabra. Comissió Cívica per un hospital digne a Campanar, porque ni sabe ni quiere arreglar la sanidad pública que su partido degradó en Valencia. Targeta roja a Fabra. Coordinadora de plataformas en defensa de las personas desempleadas. Por la falta de políticas reales de empleo, tarjeta roja a Fabra. Compromís per acabar amb la corrupció, les retallades, la devaluació social, l'austerdici i l'empobriment al que somet al poble valencià. Targeta roja a Fabra. Esquerra Unida del País Valencià. Un govern que fa pagar dues vegades per un servei bàsic com l'atenció a la dependència es mereix una targeta roja, no repagament. Targeta roja a Fabra. Partit Socialista del País Valencià, PSOE. Per cedir davant Madrid i Rajoy, permetent que els valencians siguin la comunitat autònoma pitjor finançada i amb menys recursos de l'Estat, per enfrontar els valencians reviscolant vells fantasmes que només contribueixen a dividir en un moment en el qual el que cal és sumar. Targeta roja a Fabra. I per últim ens ha arribat un missatge de Xavi Castillo que diu: per la bescollà que té quan fa el discurseig en valencià, targeta roja a Fabra, averigüeu-ho! Dimissió.
Fabra dimissió! Fabra dimissió! Fabra dimissió! Fabra dimissió! Fabra dimissió! Fabra dimissió! El context més ampli de la crisi, les polítiques d'austeritat i restricció pressupostària emanades d'Europa i la gestió nefasta del govern de l'Estat. Però el llast generat per un model econòmic i polític basat en el clientelisme, la corrupció i l'especulació promogut pel PP al País Valencià és insuportable. Una altra causa molt important de la dramàtica situació actual és també el brutal dèficit estructural del finançament i autonomia, la reducció a una autonomia merament administrativa i de façana. A la incompetència i a la manca de rigor, a la megalomania quasi delictiva de Zaplana i Camps, cal sumar ara la legitimació i la complaença d'Alberto Fabra amb els plans de recentralització inscrits en el programa màxim d'espanyolisme de la FAES. Cal afegir-hi la marca... Targeta roja a Fabra. Sí. Perquè este president de la Generalitat no parla en valencià en cap el maten, targeta roja a Fabra. Vinga, tots, La pobla ni la pobla ni que li diuen tio Casa, porta gorra i brusa negra, porta gorra i brusa negra, i una faixa morellada. 3 voltes només va anar el tio que allà a València,
Brigues quan encara quintes i en casals amb la femella. La tercera va jurar de no tornar a xafar-la, que un home que ve del poble ningú farà deixar la cara. 7 vegades va fer cua, 7 vegades va fer cua, em presenta uns papers que no saben expressar-se, que no saben expressar-se en llengua de foraster. Aguantar totes les burles, les paraules sagrejades, i a la pobla va tornar. Tio Canya, no tens l'esclau de ta casa, posa l'informe nou, guardarà la teulada. Tio Canya, no tens l'esclau de ta casa, posa l'informe nou, guardarà la teulada. Tio Canya, tinga un fill, Tio Canya, tinga un fill, que li diuen Tio Canya. Porta gorra i blusa negra, porta gorra i blusa negra, i una faixa morellada. Que recorda el Tio Canya quan varen portar-lo a escola, ja tens la cara d'infeta, ulls oberts, camisa nova, però poques veure els ulls el xiquet del Tio Canya quan va sentir aquell mestre parlant de manera estranya. Cada dia que passava, anava encollint els muscles per veure que el senyor mestre, li farà alguna pregunta. Aguantar càstigs i penes sense posar-nos la boca, i l'escola va odiar. Tio Canya, no tens l'esclau de ta casa, posa l'informe nou, que farà la teulada. Tio Canya, no tens l'esclau de ta casa, posa l'informe nou, que farà la teulada. Cròniques del carrer diuen, d'uns nets que té el Tio Canya, que són metges a València, professors i gent letrada. Quan estiu venen al poble, visiten el Tio Canya, i el poble s'escolta parlant llengua castellana. Però cròniques més noves expliquen que el Tio Canya ja compta amb vestits molt joves que alegren la seua cara. Mai parlen en castellà, com amb lepres de los pares, sinó com la gent del poble, la llengua del Tio Canya. Revisco la Tio Canya amb callatos i en papalla, que a València has de tornar. Tio Canya,